Vinga, va, que avui parlem de coses que em fan vergonya. Comencem. BookTube està ple de tags, que són una excusa més per poder fer llistes inacabables de llibres que volem llegir o que poden suposar una idea pels altres. Darrerament he vist un parell o tres de vídeos, ha coincidit, del tag de la vergonya lectora. I he pensat que estaria bé fer aquest tag i veure què en surt. Comencem! És un tag que té 7 premisses i la primera diu: un llibre que un amic sempre t'està dient que has de llegir. He estat pensant i crec que l'amiga pesada que diu als altres que és el que s'ha de llegir sóc jo, però que tinc la sort de que no tinc a ningú que m'apreti per llegir-me les coses. Aleshores he fet una mica de trampa i he pensat en algun booktuber que sempre que sento que diu que s'ha de llegir tal o em sento una mica identificada. I en aquest cas diré quan veig els vídeos de la Magrata Hostiernos i recomana amb tota la passió de l'univers a la Úrsula K. Leguin. Tinc Úrsula K. Leguin pendent. És una mica un món que no sé com començar a explorar. He revisitat els vídeos en què la Magrat parla de l'Úrsula K. Leguin, que us els deixaré per aquí, per veure per on crec que puc començar. I crec que li donaré una oportunitat, que no sé quan, però crec que alguna oportunitat sí que li donaré. La segona premissa d'aquest book tag diu: un llibre que porta la teva llista de pendents tota la vida però que encara no has llegit. Tota la vida és molt de temps, però el que sí que he fet ha estat ordenar la meva llista de Goodreads cronològicament i he mirat el primer llibre que vaig incorporar a Goodreads que volia llegir, que ara està allà, dos taüts blancs i un de negre de Pep Coll. És un llibre que sempre que llegeixo a la sinopsi em crida molt l'atenció i decideixo mantenir-lo en la llista, però crec que com amb tots els llibres dels que parlarem avui, li arribarà el seu moment en algun punt d'algun any, però no sé quan. La tercera premissa d'aquest book tag diu: una saga que has començat però que encara no has acabat. No tinc gaire sagues començades. De fet, he estat pensant i només en tinc dues, fins on jo sé. Dues que vulgui seguir llegint. Però de les dues que tinc en ment acabar, una és la saga dels Casalet, que ja us n'he parlat alguna vegada. Són 5 llibres i jo de moment me n'he llegit 2. El primer, Los años ligeros, i el segon, Tiempo de espera. Són llibres que els dos m'han agradat molt, ambientats amb una família anglesa en temps d'entreguerres. La veritat és que me'ls he estat dosificant. Si no, me'ls hagués llegit seguits sense problema, però sé que quan s'acabin, que quan ja no en tingui més per llegir, em sabrà greu. Així que me'ls he dosificat. Abans de l'estiu me'n voldria llegir un altre i després de l'estiu un altre més i deixar-me l'últim per l'any que ve. Tot això són pensaments i després sobre la marxa vaig decidint, però aquesta és la idea. I l'altra saga que tinc començada i que encara no he acabat, que només me'n falta un per acabar-me, és les Cròniques de Bridey, que ja us vaig parlar la setmana passada, que ha estat el segon volum, ha estat la meva lectura del mes de maig, i el primer que me'l vaig llegir a l'abril, si no recordo malament. I que té, doncs, això, és la història del regnat d'un rei escocès al segle V i que té, doncs, petits tocs de fantasia. La quarta premissa d'aquest tag diu: un clàssic que t'agrada la pinta que té però que mai no has llegit. És un clàssic que sé que llegiré, segurament un estiu, perquè trobo que fa la pinta que has d'estar bastant pendent de llibre i bastant concentrat, i és Guerra i Pau, de Tolstoi. Fa molt la pinta, pel que jo he llegit del llibre, que em pot agradar molt i que pot acabar sent un dels meus preferits, però sempre m'ha tirat enrere una mica l'extensió del llibre.
I que també m'han dit, sobre la meva parella, qui més m'ho ha dit és crec que t'agradaran molt els temps de pau i poc els temps de guerra. Crec que és un llibre que he de llegir, el vull llegir, i que espero, doncs, com tots, no?, trobar el moment adequat per llegir-lo sense pensar que estic llegint això i que hauria d'estar llegint una altra cosa. A més, trobo que aquesta edició de les millors obres de la literatura universal de grup d'edició 62 és molt xula. Sí que em fa por també una mica, que té una mica la lletra un pèl petita, però bé, espero que trobant el moment adequat, doncs, que disfrutaré de la lectura. La cinquena premissa d'aquest TAC ens demana que diguem un llibre famós que sembla que tothom ha llegit excepte tu. No m'ha costat gaire decidir-me, i ja sabeu que tinc una mica últimament d'aquesta obsessió de que tothom li està agradant Canti jo i la muntanya balla d'Irene Solà i que jo no me l'he llegit. Realment és un dels llibres que gent que normalment, amics, coneguts, que normalment em pregunten, escolta, t'has llegit aquest llibre, creus que em pot agradar i tal? Doncs és dels llibres que més m'estan preguntant si m'he llegit. I no, no me l'he llegit. I no ho sé, si me'l llegiré. Però sí que tinc aquesta sensació de, hòstia, se l'està llegint tothom, menys tu. És així. O sigui, no me l'he llegit encara. I no sé si ho faré o no. Però és un llibre que sí que tinc la sensació que tothom s'ha d'estar llegint i que jo vado. No ho sé. La sisena i penúltima qüestió que ens demana aquest TAC és un llibre que ha estat adaptat a sèrie o pel·lícula que t'encanta però que encara no has llegit. I aquí us porto un títol que la sèrie no em va poder agradar més, que no conec a ningú més que l'hagi vist, que no he pogut comentar-la amb ningú, i és The Last Tycoon o El Último Magnate, El Último Magnate, de Scott Fitzgerald. I que sé que, tot i que és un llibre inacabat, me'l llegiré, perquè, o sigui, la sèrie que la fan a Amazon Prime em va semblar xulíssima. Ens situa en el Hollywood dels anys 30 i amb un jove i prometedor productor cinematogràfic, amb Monroe Starr, i ens explica, doncs, una mica aquests últims anys del Hollywood daurat, de les guerres entre estudis i de la història personal d'aquest personatge de Monroe Starr. La sèrie em va semblar molt ben ambientada. Jo hagués fet alguns canvis en el càsting, personatges que no m'han acabat de convèncer, però per això tinc moltes ganes de llegir-me la novel·la. Perquè és una novel·la de la que jo no n'havia sentit a parlar, que recorda molt... A veure, la història és molt diferent, però sí que té aquesta aura una mica luxosa, que té també el gran Gatsby. Ja us dic, és una novel·la que no conec a ningú més que hagi vist la sèrie, no conec a ningú que se l'hagi llegit, i que en canvi a mi em va despertar molt la curiositat i que tinc moltes ganes de llegir. La darrera premissa ens diu un llibre que has vist per tot Bookstagram però que tu no has llegit. N'hi ha 30 milions. Ara, el primer que m'ha vingut al cap és La clara i el sol de Kazuo Ishiguro, l'última novel·la de Kazuo Ishiguro, que sí que soc conscient de quan la veig en les xarxes socials perquè és una novel·la que jo tinc ganes de llegir i que aleshores, doncs, quan he vist que algú se la llegeix, ai, mira, calla, a veure què li ha semblat, no? Però, evidentment, si et poses a mirar llibres que tu no t'has llegit i m'estan penjats a les xarxes, evidentment, els que vulguis, moltíssims, perquè el meu nivell de lectura tampoc és tan ràpid com per estar. No sóc d'aquests lectors que es llegeixen 90 i 100 llibres a l'any. Fins aquí el TAC que us portava per avui. M'agradarà saber també quins són els llibres objecte de les vostres vergonyes lectores. Els podeu deixar per aquí sota. I us deixaré també aquí sota la caixeta d'informació més informació sobre els llibres dels que us he parlat avui. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!